Soc la Laia Àuria, investigadora del Laboratori del Foc i el Laboratori de Materials i desenvolupo la meva recerca en la búsqueda de materials amb millors prestacions envers el foc. Les línies principals del Laboratori del Foc són el desenvolupament de retardants de flama per materials plàstics, polimèrics que cremen, ja sigui un cable elèctric, polimèric del tipus epoxídic, intentar millorar aquest comportament, millorar la seguretat quan s'utilitza i evitar que cremi molt ràpid, que gotegi gotes inflamades, qüestions així, sense empitjorar les propietats mecàniques. Després també tenim una línia bastant desenvolupada, que és el fer proteccions passives per a estructures de construcció, elements estructurals com són l'acer, com són les estructures de formigó armat. Una altra línia que, donat que som un grup bastant multidisciplinar, jo soc química, també personal que és físic, simulació d'escenaris de foc. El que ve a nosaltres és algú que vol millorar el seu producte, ja sigui perquè veu que si no se'l menjarà la competència que ve de fora, o perquè realment si no es quedarà enrere ara quan surtin normatives noves. I llavors el que podem oferir-li és realment un assessorament en aquest desenvolupament i un assajant de totes les maneres que nosaltres podem, tant de comportament amb flama directa, amb radiadors, amb diferents assajos que són de pertanyen a normatives a diferents sectors, de cara que aquesta empresa realment obtingui un producte millorat. És bo aportar tot el nostre coneixement. Un dels projectes que estem desenvolupant i que de fet ja portem més de 2 anys, ja està a la recta final, és un projecte que fem amb l'empresa Talgo, l'empresa Faïnsa, que és productora de seients, i el Centre Tecnològic Cidemco Tecnalia del País Basc. Hem pogut cremar un vagó de tren o materials dintre d'un vagó de tren, els materials que anirien, els seients que anirien, i poder verificar com eren les temperatures, hem monitoritzat temperatures, fums, tot l'escenari s'ha filmat amb webcams interiors i totes aquestes dades s'utilitzaran per validar la simulació que fem. Nosaltres tenim molta relació amb bombers de la Generalitat i hem fet diverses coses en comú, perquè a ells també els interessa molt, són molt actius i els interessa molt avançar, per exemple, ara amb el tema de la simulació. M'interessen les llengües, al final estudies moltes o parles una miqueta de moltes i cap bé. Ara estic estudiant àrab amb un nivell molt baixet de moment i uns progressos lents. Realment les llengües i tot el tema també cultural, d'entendre a través de la llengua la manera de pensar a vegades d'un poble, sí que m'interessa.